El camí és una ruta de senderisme cultural que amb un traçat continu i senyalitzat enllaça camins i rutes existents de totes les comarques i illes de parla catalana. És una ruta organitzada per l'associació PAS Amics del Camí, Serveis de Participació i Sostenibilitat. Ara engeguen una campanya de micromecenatge amb el nom de Camí 8, una experiència que convida a descobrir 8 indrets dels Països Catalans. El camí no és només caminar, també són les parades que fas, és un espai gastrocultural, no? Per tant és la cultura, la gent, les vivències que tenen amb gent del territori, no? I aquí també, com Bordoi, és un altre exemple que tindríem aquí mateix. Estem mirant de crear també xarxa de país perquè creiem que estem en un moment d'un repte molt gran que tenim com a nació, com a cultura, com a llengua i també com a model de societat que volem per al futur, que només ho podem fer si ens unim, no? I si sumem forces. I el camí ens ho aterra, no? Fins a baix, fins a arribar als pobles a peu i conèixer tot això a peu, caminant i convisquent unes hores al dia. Un d'aquests indrets és l'Ebre i els templers catalans, amb una ruta entre Miravet, Móra la Nova i el Molar, i és on es farà la primera caminada del Camí 8 2026 el proper 7 i 8 de març.